Primer de res, agrair a Amèlia el tindre aquesta ocasió de parlar amb vosaltres, vosaltres quatre, concretament. Soc, com ha dit Vicent, el de, la de la Universitat Jaume I, efectivament, i del Departament de Matemàtiques. Dono classes, sobretot, a químics. Si vos canvieu de carrera, <laughs> me podeu tindre. I, i bé eh, vos contaré una cosa. Jo, bé, lo que tinc pensat contar-vos ho intentaré fer fàcil, però seran matemàtiques. Eh, aleshores, el que no m'agradaria molt és que vos avorrireu, d'acord? ¿vale? Per lo tant, si vosaltres vos avorriu mentre jo parle, si noteu que vos esteu avorrint, podeu fer eh, una estratègia que és la que jo faig sempre, que quan estic en una xerrada o una cosa i m'avorrisc, o el que m'estan contant no m'interessa, faig que sigui en el cap, i per dir, vas pensant en les meues coses, vale? O sigui si veieu que el que vos conte jo, no vos interessa, però aixinar. Clar, i les estratègies vosaltres ja les teniu molt adquirides perquè ara, en la major part de les assignatures, l'assistència és quasi obligatòria. Si no és obligatòria, t'envien treballets perquè sigui obligatòria. Però vosaltres penseu en les vostres coses, si vos avorriu. Per ajudar-vos, si malgrat tot, voleu pensar, per vos, per ajudar-vos a vosaltres a que penseu en les vostres coses, vos presente esta superfície, aquesta superfície d'ahir, vale? la veu. No és si se tros soles, això se prolonga fins a l'infinit cap a un costat i fins a l'infinit cap a l'altre, ¿vale? cap a baix i cap a baix. És una superfície que aquesta superfície se diu l'esfera de Riemann. Vale? Ara, de les tres afirmacions que n hi ha aquí a continuació, una és falsa. Podeu, si vos avorriu mentre jo xarre, podeu pensar, intentar adivinar quina és falsa i torneu a connectar en la meva xarra al final, ja vos diré jo quan heu de tornar a connectar i vos diré quina és la falsa i podeu comprovar si ho heu adivinat. Sé que possiblement són difícils, igual són difícils per a vosaltres adivinar quina és la falsa. Però mireu, tenim tres opcions. La primera és que tots els punts de la pseudosfera de Riemann tenen curvatura negativa. Això és una possibilitat, que això pugui ser fals. La segona és que la pseudosfera de Riemann té àrea total finita. Això podria ser també fals. I la tercera és que la pseudosfera de Riemann no admet dominis isoperimètrics, avui parlaré sobretot sobre els dominis isoperimètrics. ¿vale? No té truc, vull dir, no té truc. N'hi ha una que és falsa i totes les altres són verdaderes. ¿vale? Només n'hi ha una falsa. Vale. Pues bé, això és prèvia a la xerrar, al final ho donaré. O sigui, ara, a partir d'ara teniu permís per a desconnectar i pensar en els vostres problemes i si no teniu, penseu en els vostres problemes podeu pensar en este perfectament. Bé, la xerrar no l'anava realment l'hauria pogut titular aixina, com utilitzar l'anàlisi geomètric per a resoldre problemes isoperimètrics. Però com és un títol que, és un títol que no, no crida gens, l'he acabat eh, dient ossos polars, platja de paella i l'escuma de la cervesa. La xerrat té dos parts, eh, que són dos àrees d'investigació, de recerca. La primera, parlaré d'ossos polars i de platja de paella, que està temàticament agrupat. I la tercera parlaré de l'espuma de la... I la segona parlaré de l'espuma de la cervesa. Vale. Vale. Eh, l'os polar, així el tenim. El primer que m'interessa de l'os polar és la seva forma, vale? Que té. L'os polar viu en lloc on fa molt de fred i m'interessa veure la forma. Eh, la forma que té l'os polar i relacionat amb el fred té una propietat evolutiva que està adaptat biològicament. Té unes restriccions biològiques, però la forma va molt bé per a, per a combatre el fred. De fet, aquí tenim un, una rabosa, que també en un lloc on fa fred, és del sur de Xile, i veu l'estratègia de, la, de la rabosa per a combatre el fred. Vale? I aquesta estratègia consistir bueno, les persones també la fem, consistís a adaptar la forma més pareguda a una bola, a una pilota, que puguem. També té Realment també, a part de per els motius que vos contaré, també té un altre motiu que és que els òrgans vitals, els de dins, dóna calor des de dins cap a fora i se protegeix el cor i les parts més importants. L'os polar, que vos he dit al principi, perquè l'os polar realment és com una bola d'on li pengen les potes de davant, les potes de darrere i el cap. Realment és molt redó, també. Bueno, té hi ha restriccions biològiques al fred de que sigui completament redó. Ha de poder caminar i, per tant, és més útil tindre potes que ser una bola que va rodant. Vale? Però pel fred, l'estratègia, i vos intentaré convèncer, pel fred és interessant ser redó. Vale. Bueno, si tinguem una situació on hi ha fred, hem de fer dues coses per a combatre el fred. Un, acumular molta energia tèrmica, tota la que puguem, i la segona cosa, que va bé, és si aquesta energia que hem acumulat no perdre-la, perquè si l'acumulem i la perdem, doncs, mal negoci hem fet. Entonces, aleshores, per acumular molta energia tèrmica, la millor opció és augmentar la massa. Anar augmentant massa, massa, massa. Augmentar massa significa, a una densitat més o menys constant, augmentar el volum. Aquesta figura, Aquí tinc una figura, un domini. El que vull és que tingui molt de volum dins perquè tingui molta massa. La segona cosa que dit és no perdre això que hem acumulat. Per no perdre l'energia tèrmica el que hem de fer és disminuir la superfície. Aquesta figura està en contacte amb un ambient gelat on s'intercanvia el calor. El que l'està gelant és l'ambient. Aleshores, si té molta superfície de contacte amb l'ambient, s'escapa molta calor per la superfície. Aleshores, el que nosaltres volem és acumular molt de volum en molt poca superfície. I és la millor estratègia per combatre, per combatre el fred. Aquest és el primer problema en què parlarem parlant d'ossos polars i de plats de paella. Aquest problema és el problema isoperimètric. Donat un volum, sí, clar, perquè dit augmentar el volum, però augmentar el volum no és una bona estratègia, sempre, com a estratègia absoluta. Si l'os polar posés 4 tonnellades, pues seria impracticable caminar per la neu... O sigui, donat un volum fixe, el volum que tenim el màxim possible, però un volum fixe, serà donat un volum fixe trobar l'àrea, la superfície, que minimitzi el domini que té la mínima superfície possible en aquest volum, d'acord? ¿vale? puc pensar en diverses formes, puc pensar en la forma de cub, puc pensar en la forma d'esfera, de, de, en la bola, puc pensar en elipsoides, de tots, es fica a igualtat de volum, que tanquen la mateixa, el mateix volum, veure quin d'aquells té la, men la menor superfície possible. Vale. Aquell que aconseguís que això, vale. aquell domini que aconseguís que de forma més òptima resoldre aquest problema, se diu un domini isoperimètric. Vale. Sí, o sigui que llavors problema isoperimètric i domini isoperimètric bé alguns en un espai euclidi tridimensional un espai euclidi tridimensional completament pla bé, doncs, diré què vull dir quan dic completament pla eh, la solució els dominis isoperimètrics són boles val? Aleshores, les boles, tipus aquesta, esta piloteta que teniu ací, És una bombolla de sabó. Són les que tenen a volum fixe, eh? són les que tenen la menor superfície possible. I això és per lo que els osos polars i si la nostra amiga la rabosa també imite la forma de bola, no vol perdre calor. Vale. En R2 En R2, o sigui, en l'espai euclidià de dimensió 2, la solució al problema isoperimètric. Ara, quan dic problema isoperimètric, mos hem d'entendre. El que abans era superfície, ara és longitud del perímetre. I el que abans era volum, ara és l'àrea tancada per aquesta corba. ¿vale? Ara, el que abans eren dominis, ara són corbes, però ve a ser a això. La solució són cercles en l'espai de dimensió 2. Val. I direu on entren els plats de paella, sí. Vale. Eh, això no és un plat de paella, és una heretgia dir que és ficar-la en una xarra de plats de paella, això és un arròs amb fessol i naps que vaig fer. I la solució d'aquest problema isoperimètric i la relació amb la calor és tan coneguda que és una estratègia. La vaig fer i te diuen, no, és que està calent. Li dones al xiquet i el xiquet diu, no, està calent eh, el plat. I què li feu? Pues, destroseu la forma, el fiqueu a les boretes, fiqueu l'arròs a les boretes, trenqueu la forma de cercle, perquè el cercle és el més òptim per guardar la calor. I en aquest moment, tu què és el que vols? Que no sé que se refredi el més ràpid possible, augmentar la superfície en contacte per la quantitat d'arròs que tens. O sigui, és un problema invers al del plat de paella. Val. Bé, aquest problema isoperimètric, i concretament, concretament les, les esferes, les boles, la setmana que ve teniu també els dins de les xerrades estes, parlarà David del departament, també vos, de l'àrea d'anàlisi, també vos parlarà de problemes isoperimètrics i també vos parlarà de les boles. Teniu unes altres propietats que minimissen i ell les vos ho contarà. Però bé, el problema isoperimètric jo vos l'he plantejat en un espai que és pla, però bueno, podríem plantejar-lo en un espai curvat, ¿vale? eh, espais curvats, d'acord? ¿vale? els espais curvats Eh, problemes relacionats amb Geometria Riemanniana i Semiriemanniana, però bé, el que ens interessa és que el problema isoperimètric no té per què tindre sempre solució, N hi ha espais on no té solució. Per exemple, imagineu-vos que això fos una superfície, se'n va per ací i suposeu que jo dic, vale, vaig a intentar tancar una àrea en la menor frontera possible, val? jo agarre, talle d'ací i així, i aquesta àrea la tanque en aquesta longitud i la suma d'aquesta longitud i aquesta longitud. Vale? Dic, bueno, això és òptima? Bueno, no és òptima. Per què? Perquè me'n puc anar un poquet més per ací. N'agarre una i aquí n'agarre quatre, per exemple. I tanque en este, la mateixa àrea en aquest trosset i en aquest altre trosset, que la suma de la longitud de la frontera és menor. I puc anar repetint. Cada vegada vaig tancant una mateixa àrea en menys longitud. En menys longitud. Em vaig anar per ahir pel final i vaig tancar l'àrea en una longitud que tendís a zero. Entonces, no hi ha un conjunt límit que tanque que tanque eh, una quantitat fixa d'àrea, la... no hi ha una solució òptima, així com en, en l'espai euclidià hi havia una solució òptima, no té per què haver una solució òptima. O sigui que no té solució sempre. Bueno, no el que heu estudiat de matemàtiques haureu dit sempre que hi ha teoremes d'existència i unicitat. El problema... Sí, no? Quan vos demostren teoremes? Ah. Bé, bueno, doncs pues quan a segon o tercer o això, quan algun dia vos demostren un teorema, n'hi ha molts, sobretot els d'equacions diferencials, coses així, existeix la solució i és única. Val. El problema això perimètric no sempre existeix. La solució. És un problema interessant que no sempre ha existit la solució. Després, ara que estic comentant això, pot ser que existís la solució però que no sigui única. Aixina com en el cas de l'espai pla, existeix solució, que són les boles, i és única, són aquestes boles, aquí pot existir, no existir la solució i hi ha espais on existeix solució però no és única. Per exemple, en un cilindre, per volums xicotets, les solucions són cercles al voltant d'un punt, i per espais i per volums més grans, per superfícies més grans, són talls aixina del cilindre. Hi ha dos dominis que competixen a veure i un guanyen unes situacions i altres guanyen unes altres. O sigui que aquest cas és un exemple de problema que no té sempre solució. Val. Si la varietat el... és compacta, el problema isoperimètric té solució. Vol dir, realment, no eh, compacte, possiblement tampoc sapieu el que vol dir, olvidem-lo, eh, deixem-lo en que si on plantegem el, el problema isoperimètric té superfície finita, o sigui que l'àrea total que té és finita, per exemple una esfera té una àrea total finita, Entonces, aleshores el problema isoperimètric sempre té solució. Existís algun domini que minimisse aquest problema. Val i este és es molt interessant. Si la dimensió d'on estem estudiant el problema és menor que 7, si la dimensió és menor que 7, els, els dominis isoperimètrics són, tenen, eh, tenen frontera suau. Vol dir, l'agarre -la, una boleta, la boleta la frontera suau. Val? Però agarre un cub. Agarre un cub, la frontera no suau, té, té vèrtex. O sigui, si la dimensió de l'espai on estem estudiant el T és menor que 7, eh, són suaus, no n'hi ha un TT. Ara, quan augmentem la solució per damunt de 7, poden aparèixer solucions al problema que tinguen puntes, que no siguen suaus. Això ja ens indica que una, una dependència en eh, hem de o, hem de nos a pensar en dimensions més altes que 3 o 2 o 3, perquè passen coses molt interessants a partir d'ahir. Bé, llices fronteres són de curvatura mitjana suau. Ai, de curvatura, són de curvatura mitjana constant, quan són suaus. Heu vist superfícies? Ni de conya, no? Ah. Aleshores, eh, bé, vos, molt resumidament vos explicaré què és la curvatura mitjana eh, d'una superfície. Agarrem una superfície que està dins d'un ambient, per simplificar-lo anem a suposar que és orientable, li fiquem un vector normal. ¿vale? Agarre un punt d'ací, miren els plans, agarre un plat tangent i li tire el perpendicular. I aquest vector normal va variant, és un camp, és com una fletxeta que se va movent al llarg de la superfície. I jo puc estudiar en quines direccions se varia més. ¿vale? Per exemple, així, ¿vale? veiem que estic... Tenim dos plans, no sé si ho sabeu bé, sí, crec que sí. Tenim dos plans, un que va i un que va i Això són les direccions en les que varia més el vector normal. En aquesta direcció el vector normal fa i en aquesta fa i xina i i Vale? Un, com si diguem, un és com un cercle en el centre que va dins i l'altre és un cercle en el centre que va fora. Vale? Això se diuen curvatures principals. Se pot obtenir un, nom, un nombre que és la curvatura principal en cada direcció, de les dues direccions principals. La suma, el, pro, el promig, o sigui la mitjana, la suma de les dues principals dividides per dos, ens dona el que se diu la curvatura mitjana. Val? Val, o sigui, això són els espais de curvatura, els dominis isoperimètrics, almenys en dimensió menor que 7, tenen curvatura mitjana constant. Val eh, el cas de curvatura mitjana constant eh, en el pla només serien dos. Aquí la superfície ha deixat de només tindre un, un pla tangent, passa a ser una línia tangent, però bueno, només n'hi ha dos, és la curvatura geodèsica, i només n'hi ha dos de curvatura geodèsica constant, que són el cercle i la línia recta, per fer en dimensió 2. Per tant, la línia recta no que cap domini, mal candidat per un domini perimètric, i l'altre que tenim és la solució, o sigui que en dimensió 2 ho tenim fàcil. En dimensió 3, en dimensió 3 n'hi ha uns quants, n'hi ha molts candidats, no? Per exemple, de curvatura mitjana constant podríem tindre els cilindres, tenen curvatura mitjana constant, n'hi ha uns onduloides aixina, també tenen curvatura mitjana constant, està l'esfera, n'hi ha uns quants. De tot això se pot demostrar que l'únic que mos va bé és l'esfera. I això és la solució al problema. En dimensió superior a 3, hi ha un teorema d'Alexandrov de ah, eh, sí, de que demostra que les úniques compactes, compactes vol dir que tanquen un volum finit, de, bueno, no vol dir això, però per nosaltres ara voldrà dir això, de de curvatura mitja constant i begudes vol dir que no s'autointersecten entre elles, són esferes. Vale, o sigui, la solució en espais de dimensió més alta està clar. Mentre siguen plans, ho tenim, ben, ho tenim, eh, tenim ben estudiat aquest problema. Bé, per exemple, ara ens podríem plantejar què passaria en els dominis isoperimètrics quan, a, en comptes de tindre un espai planet, el podem curvar. Per exemple, tenim... Aquesta és una, superfície, la dimensió és 2, i és un paraboloide i està curvat, eh? no, no està pla, no és, està curvat. Val. La solució a aquest problema, la solució a aquest problema eh, sempre són els dominis isoperimètrics, estan centrats així, en aquest punt, i són estes ratlletes que veu així. Val. Qualsevol altra no va bé. O sigui, si tu agarres una centra així, i que tingui un cercle aixina, pots trobar una altra central, a on jo vos he dit, a aquest vèrtex, que aconseguís tancar la mateixa quantitat d'àrea en menys longitud en la frontera. Això és curiós, curiós. perquè el eh, que està passant que és que en l'espai euclidi el que teníem és que qualsevol punt, tu agarres qualsevol punt i tots els punts són intercanviables. Jo em fico així, faig una bola així, em vinca així i faig una altra bola així, i si aquesta és es solució al problema, aquesta ha de ser-ho, perquè són exactament iguals. Aquí no, aquí tenim un, un punt on, on hi ha certa simetria de l'espai que està trencat. ¿vale? Bé, això es dona en compte, això es dona en compte, aquests tres, Morgan, Hutchins i Howard, i en l'any 2001, publiquen un teorema que diu que, bueno, que en totes les de revolució, les de revolució vol dir que les gires per un eix i se queden iguals. Que en tota superfície de revolució, si la curvatura seccional, que és la gaussiana en aquest cas, bueno, la curvatura gaussiana, que ja ho veureu quan ho estudieu, decreix en la distància al centre, passa exactament el mateix, que són les, els dominis en centre a ixe els que resolen el problema isoperimètric com preveia, que igual no teniríeu el que era l'hora de la curvatura, eh, he ficat aquests dibuixers per intentar-lo il·lustrar. Fixeu-vos, aquest cas és un cas de curvatura positiva. Agarrem una esfera, fiquem d'ací, tirem les línies que minimissin distància, i van per aquesta curva, xic, fiquem aquest punt, agarrem una altra curva que minimissa distància, fem, fem línies que minimisen distància, que les direm geodèsiques, fem un triangle. Val? Aquest triangle, si sumem els angles, tenim una suma que és major de 180 graus. En el cas pla, que és el que coneixeu, ja sabeu que la suma dels tres angles del triangle dona 180 graus. Això és bàsica. Qualsevol triangle en, en, en dimensió 2, la suma dels angles és sempre 180 graus. En el cas de, negativa, de curvatura negativa, què passarà? Vale? en el cas pla hem vist que són 180, en el cas de curvatura positiva és major de 180 la suma i en el cas de curvatura negativa menor. Va? Això és una forma de voreu, l'altra forma de voreu és que en curvatura 0, si jo agarre dos geodèsiques, dos línies, sempre són guarden la mateixa distància entre elles. Faig anar a les mosquetes per aquestes dues línies i van paral·leles i sempre en la mateixa distància. L'equivalent a curvatura positiva tire dos que vagin en les línies ixes que minimitzen la distància, les geodèsiques, sí i ixes paral·leles s'acaben, aquestes dos mosques acaben xocant. I en el cas de, negati de curvatura negativa s'acaben separant. O sigui, això és els distints tipus de curvatura que tenim. Què mos diu? Que si tenim una de revolució, una superfície de revolució i la curvatura disminuïç, se va fent, si és, disminuís en, tal com ens anem apartant del centre, va disminuint, aleshores tenim que els dominis isoperimètrics són solucions de revolució centrals en aquest punt. Vale, I ara eh, este que el vaig publicar jo al 2014, o sigui l'any passat, que això, una cosa similar a això és veritat en qualsevol dimensió menor que 7. Fins a 7, se pot demostrar que això és veritat. Una cosa similar en el sentit de B. La superfície de revolució no serà una superfície de revolució, és algo paregut, que no anem a entrar, o sigui que vol dir que té isometria tampoc, no? No. Que, teniu, que podeu pegar-li voltes totes les que vulgueu i hi ha un punt que, és que li podeu pegar totes les voltes que vulgueu i se queda igual. La nostra Eixa superfície, el concepte que generalitzaria la superfície seria una varietat. Vale, si tenim un punt que li podem pegar totes les voltes que vulguem. Si sí, la curvatura caussiana es decreixent ho substituiríem per curvatures en els plans radials, que ve a ser una generalització d'aquest resultat també és, és decreixent. I la dimensió és menor que 7, aleshores tenim el mateix resultat. Vale, com es demostra això? Per pues demostrar això, utilitzem realment que en aquestes condicions, que eren les que teníem, les úniques superfícies envegudes són esferes. Aleshores, demostrem que les esferes centrades a aquest punt són les úniques que tenen curvatura mig i per superfícies en curvatura mitjana constant i això resol aquest problema. Bé, el que vos volia contar realment és que aquest resultat, com s'arriba a aquest resultat? Doncs pues, fent el mateix, realment, amb certa analogia, el mateix que fa l'os polar. El mateix que fa polar és dir, bé, vaig a estudiar com, aquesta és l'equació, aquesta l'equació d'ací, és l'equació del calor, mos dona, donat un espai pla, mos dona com evolucionaria el calor, com se mouria la calor en la temperatura, com els fluxos de calor i com evolucionaria la temperatura en aquest espai. De, nosaltres podem plantejar una similar en canviant aquest eh, operador d'ací, això es diu la plasia el podem canviar en Laplacià a un Laplacià que tingui en compte com se curve la nostra varietat o la nostra superfície, en el cas de dimensió 2. Estudiem com se curve i analitzem com fluïs el calor per la vora dels de dominis. I, llavors, de tots això, busquem quin és aquell que té, que perd menys calor, val? i demostrem que això és equivalent a demostrar el problema isoperimètric que ens estàvem plantejant. Vale? Això se diu, aquesta forma de pensar és, es, està relacionant amb el que pues, parlarà també David, que és anàlisi geomètric. Per què? Vale, sabeu que les matemàtiques tenen diverses àrees, no? Sí, no? Per lo menos que els departaments de matemàtiques se, se repartissin entre diverses àrees de coneixement. vale. No, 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 jo faig geometria i hi ha altra gent que fa anàlisi. Pues hi ha una cosa que es diu anàlisi geomètric, que com vos podeu imaginar, fusiona les dues parts. Per què? Per exemple, en això veu clar. Jo el que he fet és dir, val, vaig a presentar un problema que és un problema eh, purament analític, és l'equació de calor, com evoluciona el calor. I què faig? Doncs pues com depèn això de condicions geomètriques, en aquest cas de com se curve l'espai. Obtinc els resultats, es classifiques, catalogues, no sé quantos, i dius, vale, només existiran, una vegada ja tens solventat el problema, solucionat el problema analític, penses, això quines implicacions té des del punt de vista geomètric? I tens, pots tindre conseqüències d'aquest tipus. Sabent com evoluciona la calor, podem saber quins dominis solucionen un problema purament geomètric, que és saber quins són els que tenen menys longitud en el perímetre i tanquen més àrea dins. Val? Bé, això suposa que no us pareixerà res extraordinari i que no vos emocionarà, però en el seu dia, quan d'això, podreu, sí, crec que sí que entendreu que, que és important. Bé, també vos haig de dir que fent anàlisi geomètric per el Mann va guanyar el millor de dòlars. O sigui, n'hi ha motius, després el va rebutjar. Però bé, bueno, com hi ha temps, vaig a fer el... Pues vaig, ara passem a la segona part. Vos he parlat d'ossos polars i de plaig de paella. Ah, ara vos parlaré de l'espuma de la cervesa. Vale? Hem vist que si la curvatura és constant, tenim les superfícies resolen el problema isoperimètric. Si la curvatura mitjana és zero, tenim el problema de Plató. ¿Vale? Plató era un matemàtic del segle XIX, així el teniu a la seva foto. ¿Vale? No confondre en el grec que se diu Plató en accent a la O. ¿Vale? I va plantejar el següent problema. És... Realment, aquest és un altre problema isoperimètric, i l'altre s'ha guanyat el nom de problema isoperimètric, però aquest, el de Plató, és realment, es coneix com a problema de plató, però és realment el problema isoperimètric, el que s'hauria de... Diu, que se pot plantejar molt simplement. Donar una curva tancada, trobar aquella superfície en la, per la qual aquesta curva és la frontera en la menor àrea possible. Val? Les superfícies són superfícies minimals de curvatura, la solució són superfícies minimals de curvatura mitjana zero. Val? Bé, mireu, està relacionat amb minimitzar àrea. Jo fiqué i hi ha molts processos físics que segueixen principis de minimització. José Antonio ha parlat de problemes variacionals. És entre donar unes condicions, aneu fent variar coses i busqueu un mínim d'una funció. En aquest cas és un funcional, és el funcional àrea. Jo agarre aquesta frontera, veu? Això, són... Això dalt, que pareix un diàbolo, està fet en sabó, això el que faig és fixar la frontera. fixe en, en vareta de metal les dues fronteres. Ho submergisc en, en aigua sabonosa i ho trac. Val? I se me forma figura. I figura no és un cilindre. Fixeu-vos que se combe un poquet. Val? Per què? El, el, per què se minimitza l'àrea? Perquè hi ha una propietat física, que aquí és la tensió superficial, val? que el que les pompes de sabó el que volen és tindre la menys Eh, tensió, la menor energia en tensió superficial. I això s'aconsegueix minimitzant àrea. Val? O sigui, volem que hi hagi la menor possible. Aleshores, si tu fiquessis a frontera, la solució al problema de plató, en aquest cas, aquella superfície que té menor àrea en aquesta frontera, és aquesta figura. Ara després parlarem d'aquesta de figura. Si fiqui un cerclet pla, la solució és fàcil, és el pla. I això enganxa en el problema anterior que havíem vist, perquè aquesta frontera té curvatura mitjana constant eh? en, en l'espai de dimensió 2. Bé, però puc tirar, ficar a tres fronteres i traure-les i a veure què passa. Val? De fet, esta és una altra. De fet, veu, esta se diu, quan fica els dos juntets, i aquesta figura se diu catenoide. L'altra, fitxa que està allà cargolar, se diu helicoide, i així s'ha d'ahir. Val? Bé, aquestes se diuen superfícies minimals. Bé, com vos havia de dir que s'investiguen la UGI, no? o que fem així en el Departament de Matemàtiques, bé, hi ha gent en, en la meva àrea, que no, no tots, però hi ha gent que està fent superfícies minimals. Què estudien ahir? Pues a veure, quanta curvatura en total tenen? Quin tipus topològic té? Que vol dir, que vol dir el número de foralls que té, el número d'ancetes que formen. El tipus conforme. Estudiem diverses coses. Entre ells està Irmina, Vicent Palmer i jo. ¿Vale? Irmina fa poc ens ha abandonat, o però, sí que... però, però, vamos, ha estat treballant i vol treballar en això. ¿Vale? Ara ja passem a l'espuma de la cervesa. L'espuma ¿Vale? de la cervesa. Veu com se forma és un altre problema variacional, o sigui, com de minimitzar àrea. Com se forma una espuma en la cervesa, o una espuma en detergent, o una espuma a saber on. Bé, és molt simple. Teniu un... Bé, bueno, molt simple no és simple, però vosaltres el que teniu és un líquid, en aquest cas cervesa, en aquest cas sabó, aigua en sabó, i li fiqueu un gas per dins. Entonces, el gas intenta formar cambres, intenta formar i fa interfícies entre el gas, entre les cambres de gas, se formen interfícies, ¿vale? i se van formant aquestes bambolletes, que se queden atrapades ahí. ¿vale? Se'n va acabar dalt i se forma escuma a la cervesa. Direu, vale, i... Bé, i matemàtic del segle XIX ho va observar això molt detalladament i va veure que, malgrat el, el desastre que pareix una espuma, un, les espumes totes segueixen unes regles molt estrictes. Estes són les lleis de Plató. Vale? Diu, les cares, o sigui que tenim, tenim cambres, que són cada una d'aquestes vale? unitats, són cambres. Tenim cambres, tenim cares, o sigui cada un d'estos planets, xina, vale? és com si fos... Fòria... tenim arestes, que són aquestes linietes, i tenim vèrtexs, que són els punteigs Vale? O us ho feu la composició de lloc. Doncs les regles que complixen són molt estrictes. Diu, les cares, diverses cares, intersecten de 3 en 3, i només de 3 en 3, formant arestes. A damunt, les arestes són aquestes línies. Per cada línia, en cada línia d'estes toquen tres cares. Aquí la tenim una, la de darrere, i aquesta de dalt. Val? I damunt, no soles, si no soles, no poden ser més de 3, que si que són de 3 en 3, sinó que formen un angle cronc, un concret entre les cares, que és de 120. O sigui, veu que 120 per 3 doncs els 360, que mos seria d'esperar. Bé, Més. Cada quatre arestes, bé? ¿vale? Cada quatre arestes duna cara quadrada, és que clara, les que estan aquí fora no se veu, penseu en una capa dins, cada quatre intersecten formant un vèrtex. Veu? Aquí tenim una, dos, tres, i dins, entrant cap a dins, aniria una altra aresta. Vale. Un vèrtex. L'angle entre elles és este d'ací. Si. Sabeu quin angle és ixe? Nota't. Vale. El tetaedre, sí, no? Són tres, quatre triangles que formen un dels sòlids regulars. Des del centre a cada un dels vèrtexs és este angle. I dieu, bueno, i ara això que mos estàs contant, què té a veure amb tot el que vos has contat anteriorment? Doncs pues no, està relacionat amb això. Les cares són superfícies de curvatura mitjana constant. I la curvatura mitjana és proporcional a la diferència de pressió entre el cambra. Si, per exemple, aquesta cara connecta aquesta cambra en la cambra d'ací. Sí. Si hi ha molta diferència, hi haurà molta de pressió entre una cambra i l'altra, hi haurà molta curvatura mitjana. Si n'hi ha poca doncs serà pràcticament zero la curvatura mitjana. Val? Bé, però això només és cervesa. O sigui, he ficat cervesa en el títol per a fer-lo més, més interessant. Però hi ha materials, per exemple, fets en derivats del petroli que, que gasten el mateix. O sigui, que és ficar, fer, fer circular aire per dins del material, deixar-lo refredar i estudiar a veure què passa. I, bueno, i quan se refreda, se, forma, se congeli l'escuma. També es pot fer en materials metàl·lics. ¿vale? Tenim diverses coses i bueno, i estes són, aquestes coses són molt utilitzades en construcció. Bé. Vals, heu, sentit parlar de lo dels panals d'abelles? De sí, no? És un dels problemes típics, no? De, de volem empaquetar l'espai, com fer-lo en coses que tinguin la menor el pla, es va dir, pues bueno, que siguen hexàgons, hexàgons, a unitat de superfície són els que tindrem el, la menor longitud en la frontera. Bé, doncs, en dimensió lo mateix, la mateixa cosa, en dimensió 3 no se sap. Val? No se sap, no sabem com, com empaquetar l'espai, com ho faríem per tindre la menor. El senyor Lord Kelvin va dir, bueno, agarreu estos, agarra este i empaqueta l'espai, tiqui, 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 i això tindrà la menor, la menor superfície en unitats de volum de la frontera. I així va quedar la conjectura oberta i fa relativament poc els senyors Weir i Filan van atraure una altra figura que ho feia en menor àrea. Van demostrar que la, la superfície en les fronteres era menor que la de Kelvin. O sigui, això volia dir una bona notícia que resolia. És la de Kelvin la que resol el problema? No, la de Kelvin no resol el problema. Però Weir i Filan no van demostrar que la seva fora la que està en menys àrea superfície. Van demostrar que era menor que el millor candidat que se coneixia, però no van demostrar que fos la millor possible. Aleshores, si vosaltres està obert encara el problema per a vosaltres, si trobeu una forma de fer això, vos fareu famosos. ¿Vale? Bé, bueno, relativa, molt relativament, però aquí estarem orgullosos de vosaltres. ¿Vale? ¿Que per què vos ho conté? Perquè ixes, tant una com l'altra, seguixen les regles de plató. Aquestes regles que vos he dit, dels vèrtexs, la curvatura mitjana constant, les arestes, les cares, seguixen el principi de plató. Eh, sorprenent? No. No és sorprenent. Per què? Perquè què havíem dit? Que les escumes se formen en un principi variacional que és minimitzar àrea. I els candidats per formar, per ser les solucions d'això, han de ser els que tinguin menor àrea possible. No és estrany que siguisquen les mateixes regles. Bé, això és l'estadi de Pequín. L'estadi de Pequín, bueno, això és un africà, el... el van construir, per construir les parelles d'això, van agarrar l'estructura de Westfield i la van i la van muntar ahir, van ficar ahir les cosetes, per muntar-la per dins van apretar bé, hi ha una personeta, ho veu? Eh? I bé, i al final queda aixina que queda prou, prou graciós. Bé, ja estic acabant. Ai, eh, en la Gucci, que treballem en això, bé, està que és el que em va dir el problema, que és danès, em va dir, podríem estudiar l'espuma de la cervesa, va dir, n'hi ha gent en la fàbrica Guinness que li estan pagant per fer això, podríem intentar-lo, sí. perquè sí, perquè el que se vol és una, una espuma que sigui el més compacta possible. Jo me vaig, vaig fer uns números, tal, me vaig ficar contacte amb Sotoca, en José Sotoca, de informàtica, i este sóc jo. Ah. Bé, quin és el nostre objectiu? Pues tenim una espuma aquí, això està digitalitzat. L'objectiu nostre és donar una espuma, donar la diferència màxima de pressions entre les cambres, borrar tot i quedar-nos només en els vèrtexs. I només quedant-nos en els vèrtexs, traure l'àrea total que té. I això és la nostra... o una aproximació per baix a l'àrea total. I això és el que estem treballant ara. I bé, ja... Acabe. Ara ja podeu regressar una de les afirmacions era falsa. Algú sap quina és? La tercera. Efectivament, la tercera és falsa. Bé, quan he explicat que algunes no admeten dominis isoperimètrics, he dit ixa. He dit que aquesta era una de les que no admetien dominis isoperimètrics, però en l'explicació que he donat he fet un... ha un error argumental. I és que diria jo, pues agarrem una àrea i, i mos anem movent, mos anem movent de tal forma que anem desplaçant-nos cada vegada més per poder tancar la mateixa quantitat d'aire. Però, i si passaré això, que l'àrea total fos finita? Si l'àrea total fos finita, jo això d'anar-me desplaçant, quan me vaig desplaçant, vaig disminuint l'àrea, llavors no puc aconseguir-ho. Si tingués àrea total finita, pel teorema que hem vist, existís en els domínis isoperimètrics. I en aquest cas té àrea total finita i existís en els domínis isoperimètrics. Per tant, un aplaudiment pel vostre company que l'ha resolt. Bueno, no tant d'entusiasme. I ja hem acabat, no? Bé, el que... Ach, sí. En això, en aquesta part de mentires, vos volia dir que, bueno, que actualment en la universitat se diu que hi ha un canvi de paradigma perquè passem d'una societat on no hi havia la revolució de la informació, no havíem passat a la societat del coneixement i ara hem passat a la societat del coneixement. Aleshores, en la societat del coneixement, el fet que el professor transmeti el seu coneixement i l'estudiant sigui passiu hauria de desaparèixer. Val? Això sabeu que és mentira, o sigui, és parcialment mentira. No? Els professors ho intentem, però no sempre vosaltres sou uns subjectes actius. Ara mateix esteu ahí completament passius. Eh... Una altra cosa que se diu és que en la universitat, el personal que treballa a la universitat, hem de ser personal docent investigador. És personal docent que fa docència i investigador que investigue. No diu personal docent o investigador, diu personal docent i investigador. Val? Per què? Per què se suposa que se fa això? Se suposa que se fa això perquè si tu estàs eh, treballant en el camp del coneixement, creant coneixement nou i fent recerca, tu als teus alumnes els pots transmetre la teua recerca. Això tampoc és una veritat parcial perquè ja veu que moltes de les coses que he contat m'han sigut molt difícil contar-vos-les a vosaltres. Vale? O sigui, aquestes dos el canvi de paradigma, tant com va l'actitud, com la transmissió del coneixement, fracassen. Per tant, que, com podem pal·liar-lo? Doncs fent com fa Amèlia, organitzant jornades d'estes, fent vosaltres per ser actius, tenint una actitud activa, fent treballs de màster, fent treballs de doctorat, és una forma en què la que podeu ser actius. I bé, això és tot, gràcies i ja està.